Les ciutats contenen tant l'ordre com el caos. Són la resposta de la història i la cultura, incubadores de la innovació, la indústria, la tecnologia i la creativitat. Les ciutats són la creació més complexa de la humanitat, mai completades i mai definitives. Són un viatge que no acaba mai. Són el passat, el present i el futur de tots nosaltres. I Terrassa és la nostra ciutat, on podem anar a plaça dissabte i també diumenge, on sopem de pressa a la nostra manera, la ciutat on estudiem, busquem feina i lluitem cada dia per aixecar la persiana, on som els primers en agafar el tren i els últims en anar a dormir, i on vivim la música de nit, però també de dia. Terrassa és on juguem sobre terra, sobre herba o dins de l'aigua, i on estàs 20 minuts per pujar al carrer Arquimedes i 2 perquè la grua t'agafi el cotxe. Només aquí sabem on trobar una paperola, la Mary o una taifa. Terrassa és on s'acaba el quart cinturó i comença Sant Llorenç. Només aquí tenim aquestes vistes i entorns que no coneixem prou. A la nostra ciutat és on creem somnis, creixem i convivim. Les ciutats són el resultat de les idees més nobles de la societat, de les seves ambicions i aspiracions. Per aquest motiu han d'estar ben planificades i ben governades.